Gerard, Emmanuel en la boca a tots. Agència matrimonial, media luna és el títol. L'autor no faria falta fer-li molt d'historial d'ell. Només dient que és de Benissa, que ha eixit al teatre moltíssimes voltes i que és autor d'innumerables esquets còmics, en seguida endevinarien que és José Ribes Crespo, l'Arco. Tampoc seria necessari fer-los un xicotet preàmbul del contingut d'esta obreta. Tots sabem els tràmits i les gestions que es fan en una agència matrimonial. I si no, facin memòria d'aquell programa de televisió que es deia Eva i Adán, o el que actualment està emitint-se pel Canal 9, Amor a primera vista. Per això és millor que vostès ho vegin i després ho busquen. El repartiment dels personatges queda de la següent manera. Remedios, Ana Buigues. Parto, Pepe Ribes. Director de l'agència, Jordi Martínez. Així els deixe en tots ells. Moltes gràcies. Gràcies. Caballo o una
no. No vull que vostè se'n valga. No siga cosa que m'arreguen a contactar. Jo només vull conèixer. I si no és del meu agrado, a vostè el fa responsable. Jo no li dono ni un duro. No, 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 no. No, senyora. De eso ja s'encargarà ell. Barton és un senyor molt simpàtic. Usted no se aburrirà nunca con él. Recita, canta, ríe, baila, llora, todo lo que se necesita para disfrutar de una buena compañía. Escolte, que tampoc m'agradaria que fuera un payaso. No, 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 no. Es un señor abierto, noble, sincero. Bueno, Kidrel ya lo conoceré. Més que siga per curiositat. Un momento y voy a llamar. 60 anys. Duretes. Pero dueño de una finca y una fábrica de motos y bicicletas. Vindo sense que ningú mos destorbe y passat per registre mèdic. ¿Qué me voy? A Perell, vinga lo que vinga. Baja enseguida. Siéntese. Yo seguiré trabajando en mi mesa. Nadie les molestará. Yo ofrezco la garantía del mayor secreto. ¡Voy! ¡Pero solo no es así! La señora desea conocerle con fines matrimoniales. Es vista al cual usted vive en una triste y penosa soledad. Tiene dos hijos que no están con ella. ¿Dónde guste? Al meu guste que no es falso. Sentes, calle. No digues res. Deixen que m'estim. Nunca no dic res. Amb la teva soledat i la meua, amb la memòria allò de esos pis són aire, van a l'aire. El llagui no és una aula i van al mar. Digue'm, doña Remedios, quan l'amor s'oblida, amb la patata. Ni ho sé ni m'interessa, senyor Bartolo, però posa a favor del seu CDI, que jo no soc doña Inés i està posant-me vostè molt nerviós. Remedios, vostè és la dubte, la que ve destinar a mi a la meva salvació sentimental. Mira si la predicció no va enganyar i el meu ensomni destina-me un conquilo, segons unes notes que toques. Així està. Vostè és Virgo? Però este home que diu? Pues, con no siga de les orelles, serà atrevit. Senyora, se està refiriendo a l'horòscop. Usted, ¿en qué día, mes y año nació? Bueno, ¿y a él qué me dijo? Mire, señor Bartolo, pasa el favor de los ases en libre, que yo no vivo así a sentir al sufrimiento. Remedios, es que yo digo fam. Fam de amor, de acariciar y de que corresponden de la mateixa manera, ya que no tengo la sort de tindre fills que alegraran la meva existència. Y he tingut la desgracia de que uns àngels s'hagin endut per amunt a la meva dona quan més falta en pea i a la meva sogra quan més la necessita. Está a
faré jo ell. Les penes no resolen diners, aquest cop. No, però els diners ajuden a confortar-les. La nova situació econòmica en seguretat m'asfixia, m'enfuega. Vol que isquem al carrer a prendre un cop de l'aire? Bona idea, repetir, però al carrer no. Això, que té por de constipar-se? No és això, dona, és que he sigut molt de dilascar. Fa 7 anys que estic dormint de sol. Mire, a res em guanyem, m'ho aguantem. Vol acompanyar-me dalt del meu pis i veurà com estic arreglant. I al mateix temps parlaré de lo que més m'estic. Ha comprat televisió, no? Nevera, mobles, cuina, quartines, tot ho tinc preparat. Només em falta una cosa. A què no sap què és? Un piano. També el tinc i per cert el sé tocar. Si puja a mi dalt li tocaré una. Mire, mentre no toquen les dos i tinga temps d'anar a fer el dinar, entonces... Només em falta portar el llit i una dona que la dorm. I així anar a poder dormir. Dormir per a sempre abraçat a un ser que pluja i que té calor. Este home, pues que no em convida a dormir a sa casa. No, gràcies, però és que jo ara no tinc son. Però dona, vull fer-li comprendre que estic relant del seu hogar per despertar-li la il·lusió de la teva soledat i la meua. I de pas de donar cabuda a tot el que vinc a darrere. Darrere? Que... tu què feies que vinc a darrere? Amics, amistats, familiars... Sí, o l'ambulància. Senyor director. Sí, unes galletes. Una altra volta, galletes. El seu client em convida a tocar el piano i a muntar el llit. Què hago? Eso. Eso, acompáñale. La música es el recreo del alma. ¿Y el llit qué? El recreo del cuerpo, señora. Entonces, ¿por qué no se cita vos tener? No, que se vino de aquí. Ah, ¿y quiere que a mí me lo haga? Señora, yo me responsabilizo de su conducta. ¿Y de la meua aquí responde? De la meua respondo. Bartolomé, aquí la señora Remedio, a pesar de su carácter abierto, es muy discreto. Yo también soy cabal. Y si ella deja que le demostre un cariño, yo le aseguro que sobrirá a mí. Bueno, bueno, no calquemos sobre tan que pueden trencarle mis agres. Yo no me satemano una cosa. Que no plores mesa que no hay. Mira que es que más nos fe. Es que yo cuando tenga que decir una cosa, igual te la diré. Genollat, assentat i excitat. Dades d'home, qui no venia pres d'anar revolcons amb mi? És que fa 7 anys que no em veig una rosquilla. I ara voldràs un pa de quilo, no? Què? Però és que vostè no té més que galletes, home. Aixina té els clients. Mire-lo, agenollat, esmallat, plorant a tota hora. Sí, però i... Però què fas tu? Senyala el corazón. És riure. Si hem tingut un dia, pues, algo deprimit per algun motiu o algun problema, després d'haver vist aquestes dos nits passades l'estreno d'esta obreta que anem a veure,
pues es podria assegurar de que tots aquests dolors o totes aquestes penes que van a tindre els desapareixeran per complet. La veritat és que no sabem el truco per a poder fer riure a la gent des de que diuen la primera frase fins que es tanquen les cortines del teló. Però lo cert és que sense ser professionals han posat tot el seu esforç ensaio tras ensaio per oferir-los a vostès un bon rato. L'obreta que van a presenciar es titula La pasta de la fornera, del valencià Paco Banchino. Quan vegen vostès els personatges que van a aparèixer, les indumentàries que porten i la dedicació plena al seu treball, podran observar que no tenen res que envejar a tots, dic a tots, els panaders de Benissa i comarca. I per donar-los una pista, com diu Jordi el de 1, 2, 3, els direm que al principi la pasta està un poc dura per a coure, però buscant els ingredients necessaris farà que aquesta pasta, per a posar-la al punt, acaba sent una pasta melosa de merengue. Els personatges que van eixint són el tio Rosca, donant-se compte del nom que li hem posat al pardal, el fa Ricardo Juan, el pare. El paper de Tàrsila està interpretat per Pepa Hortolà. Encarneta, Anna Buigues. Pastetes, Ricardo Juan Júnior. Ismael, Andrés Amorós. Isabel, Manoli. I Mondonguilla, Jordi Martins. La part dels apuntadors està preparada per Maripaz i Alejandro. I tota l'obra en si, elaborar i preparar i conjuntar per la meravellosa Estela de Quesada. Acomoden-se bé, facin un cas i queda convidat l'Oberta Oris. Que me se niña per un garrón.
de ser una solitaria larguísima. Coma que si fuera cinta cinematográfica, ¡escolte! Trauria un dineral d'ella. Pues tire la fronte, que si continúa este pas, se me va a millar tot el forn. Esa mal que jale, carreta. Ah, no es eso, eso es broma. Pon menjar de ma casa tot lo que vostè vulga. Gràcies, Encarneta. És vostè més bona que una saiba calenta. Perdona, no la saiba. No, sí, no me molesta la comparança. No, si dic que perdona la dansa i mà, és perquè com una xituna, desenrotllar. Vos, entre posar-li unes ulleretes o menjar-me-la, me la menjo jo i en pau. I rosta, i la massaura l'esperar. Ah, sí? Sí. Pues mira, mira tu quina massaura més bonica que m'espera. Però si és la teva cabellinera, Encarneta del meu cor. Maelé. Què fes? Càlculs. Tienes esos càlculs dentro del meu cariño. El cariño del meu Ismaelé entra en tots els càlculs que se fa la seva Encarneta. Ja podo passar per tres. Com que no faré un bon partit. Preciosa, t'estic trobant més cada dia que passa. De veres, bonico. De veres, cariño. Com es passa? Señora.
això de l'amor, al fi i al cap ho porta l'edat. Vostè, faig el favor de tancar la boca! La meua? O la de poc? Les dues! Evitar danyar tant si la... Ui, serà vostè, perquè jo encara estic jovenota. Jovenota? I guapota. Això ho diu vostè de veres, tio Rosca? Això li ho digui a vostè més de veres, que si li ho declamar Enrique Borràs. I ara el meu pentinat? Ui, a mi m'agrada vostè, des del pentinat hasta les punxorrilles. En la vida hi ha èpoques que tornen la joventut. Ai, a tu no te la tornen ni les glàndules de mono. Amor, ai, amor. Tan bona parelleta que faríem vostè i jo, ballar tàxila. El meu cor fa molt de temps que està empenyat. Ai, escolta, i no podem renovar la papeleta? Impossible, Rosca, impossible. Maldició! Despreci el meu carinyo. No és despreci, tio Rosca, però a la nostra edat ja... L'amor sempre és jove. Calle, calle, que quan sent la paraula amor me poso tota punxosa. Com les filles de pala! Quan estic al seu costat, el cor me pega uns pots. Quan estic prop de vostè, em pega uns pacos fons la panxa. Escolta, que pareix que la meva solitària estigui apanyant el xarres. Què s'hi diria? Un home viudo. Els viudos? Els viudos són més bons, que jo li ha estat mauret. Ai, si la seva costella alçarà el cap. Qui farta seria de vostè pa que l'altre món? Farta? Però si va morir de nena. Deixi la Rosca, que allà dalt estarà bé. Ixe el consuelo que queda. Que des que ella morí, està en la glòria. Jo també. Quan me'n recordo d'ella, mentre no m'escapa, mentre no n'esgarra! A vostè la llorança de la dona i pega per l'ensaïmar! En algo tengo que arregullar la seva llàgrima! Pobre home, és tan fartó, però té un cor! Que sí, n'hi ha una...
senyora parroquiana, va que li la poga. Thank you.
Que no la veo. Pero hombre, si esto es verde arroz, es un carbón quemado.
cau l'arròs. En canvi, tu, con esos ruños guilopos, fa més de 26 anys que m'ha socarrón fet gent. Porque socarrón por socarrón estamos en pau. Ah, sí? Pues yo así no la quiero. Se la dejo ahí y usted se la come. Y ya lo entenderemos, ¿ya? ¿Eh? Así es que hasta luego. Com la socarra no ha volgut. Escolta, pues si li ho diu el subxulo, el lo flamenco que és, vostè no el coneix? Jo no. Sempre va dir. Ja, tu, què vols que fas amb el dinar? Vaig per la meua gamba i m'anarem els dos a dinar a la fonda.
més que a Burr.
bàscula que ni la pasta. Sí, bien.